El partit se li ha posat de cara al Terrassa quan Pedro García ha fet el 0-1 en el minut 8 en un xut que ha desviat un defensa i que ha sorprès el porter Eric. L'equip agarenc ha continuat dominant i en el 22 Gallar, en una acció on els locals han reclamat fora de joc, ha rebut una gran assistència de Montoro per batre el porter del Cerdanyola. El propi Montoro ha tingut el tercer en les seves botes abans del descans. Els primers minuts del segon temps han estat de domini visitant i Pedro García i Montoro han pogut fer el 0-3, però el tècnic del Cerdanyola, Toni Carrillo, ha sabut encertar amb els canvis. Primer ha entrat José Corredera, que ha retallat distàncies als 3 minuts. El Terrassa s'ha anat tirant enrere i el 2-2, que deixava els de Carrillo fora dels play-off, l'ha marcat Nico als 2 minuts d'entrar al camp. En el minut 81, Gallar podia haver canviat les coses. Montoro busca la centrada i Marc toca la pilota amb la mà dins l'àrea. L'àrbitre ha assenyalat penal, però el davanter ha xutat fora. Isaac Maldonado ha estat l'últim cartutx per a Carrillo. N'ha tingut 4 per marcar, però no ha pogut amb Eric fins que Montoro ha fet esclatar d'alegria l'afició. El teu gol més important de la teva vida com a futbolista? De moment sí, es pot dir que sí, que és el més maco, el més important i el que més desitjàvem. Ha sigut agònic, però al final el bo es fa esperar i avui ha sigut un gran dia. Ens arriba un penal, tiro fora, em volia morir. Ho hem donat tot durant tota la temporada. És veritat que en alguns partits clau hem fallat, però aquesta recta final em sembla que hem fet 13 de 15, és impossible. Ens han de seguir, han de creure en nosaltres, nosaltres caiem amb ells. La veritat és que amb el 2-0 s'han ficat perfecte. Hem intentat matar el partit amb el 0-3, però no sé si el nerviosisme d'intentar saber què passava als altres partits, de no dependre nosaltres mateixos. Hem encaixat dos gols que encara sense enterar-nos-en i al final hem estat a punt de pagar-ho molt car, però bueno, al minut 80 llarg hem marcat, ens hem ficat dintre els 4 primers, que és el que volia. Una imatge que els jugadors del Terrassa esperen repetir en unes setmanes.